El taller d'arts plàstiques torna a obrir la seva matrícula per als tallers de la nova temporada febrer-juny 2016. Entre les moltes activitats que presenta el Centre Cultural de Mislata, cada curs destaca el taller d'arts plàstiques, que any rere any, des dels 80, esdevé un èxit d'assistència. El taller dirigit tant a menuts com a persones adultes és un dels més sol·licitats cada vegada que comença la temporada d'activitats. Els grups s'organitzen per edats amb l'objectiu d'adaptar els continguts a les possibilitats i preferències del públic. Es treballen diverses tècniques artístiques com el carbonet, l'oli o les aquarel·les. Els alumnes treballen al seu ritme i sense pressions, però sempre seguint les indicacions del professor o professora responsable. A més de les pràctiques de pintura, el taller inclou visites a algunes de les exposicions que s'exhibeixen a la sala d'exposicions del Centre Cultural, a més d'excursions a altres sales o museus. La matrícula per a persones empadronades a Mislata serà el dia 28 de gener i per als no empadronats el dia 29. Els participants podran inscriure's al Centre Cultural de 8:30 a 1:30. El preu de la matrícula és de 63 euros per als adults, 35,80 euros per als xiquets i xiquetes de 5 a 8 anys i 46,70 euros per als xiquets i xiquetes de 9 a 13 anys. Els grups es faran segons l'edat. Al finalitzar els tallers, l'alumnat exposarà el seu treball a la sala d'exposicions del Centre Cultural com a culminació del treball ben fet.